Estoy buscando a mi bisabuelo, Bernardo Ramírez. Todo el país está lleno de fosas. En todas partes se llevan a cabo ejecuciones. El Foment Mataroní ha projectat aquest cap de setmana i fins avui dilluns El mestre que va prometre el mar, un film de Patrícia Font amb 15 candidatures als Premis Goya que casualment compta amb 5 joves actors mataronins. La vinculació amb la ciutat, però, va més enllà del repartiment. El geògraf i fotògraf Sergi Bernal, treballador de l'Ajuntament de Mataró, va ser qui va desenterrar la història del protagonista, Antoni Benaiges, un professor desaparegut durant la Guerra Civil que un dia va prometre als seus alumnes que els portaria a veure el mar, una història que s'ha acabat portant a la gran pantalla. Resulta que esta es ahora mi escuela, no su escuela. Y las cosas, a partir de ahora, se van a hacer a mi manera. Los niños tienen que ser lo que ellos quieran, pero sobre todo, tienen que ser niños. Eres el maestro más raro que ha pisado nunca este pueblo. Tot va començar a la Pedraja, a Burgos, durant l'exhumació d'una fossa comuna. La història va sortir a una fossa comuna el 2010, mentre feia fotografia, algú va dir aquí està el maestro de mi pueblo, i quan em vaig enterar doncs, vaig començar a tirar del fil i va sortir la història de l'Antoni Benaiges i la promesa del mar. En aquell moment jo només feia fotografia i va ser parlant amb una companya de l'Ajuntament de Mataró de participació que havia trobat aquesta història i ja ràpidament vam fer un vincle entre l'Ajuntament, l'agrupació, el grup de recerca Memòria Històrica Mataró, el casal de barri de les Esmandies i jo, i va ser les casal de barri que van pagar la primera exposició, una expo que ha passat per 62 sales i ha desenterrat molt la memòria d'aquest mestre. Bernal ha treballat com a assessor de direcció i documentalista de la pel·lícula. Els 5 joves mataronins són la Gala Petit, l'Ona Macià, l'Helena Moreno, Andida Cano i l'Izan Barragán. Han interpretat 5 dels 10 alumnes que va tenir el mestre, l'Enric Auquer, i van ser escollits perquè tenien les fisonomies que buscava caracterització. Una experiència molt divertida de la que s'enduen un molt bon record. El que més m'ha agradat ha sigut que he pogut conèixer molta gent i saber més coses sobre el tema. El que més em va agradar és fer amics, va ser molt xulo. El més fàcil és fer amics. Que em va agradar molt sortir a la càmera. Per exemple, que el professor ens feia, quan no gravàvem ens feia trucs de màgia, feia gràcia i que m'aprovessin roba i això. Però no tot han estat flors i violes. El que era molt difícil era no mirar la càmera, perquè tenies la càmera aquí i era com molt difícil no mirar-la. Mirar la càmera. Era repetir una i una altra vegada les escenes. Molt intens, va ser molt dur. Posaven una roba que no t'agradava gens i feia molta calor. El Foment Mataroní ha programat un total de 6 sessions. Els joves actors es mostren contents de poder veure la pel·lícula a casa. Em va semblar molt bé que la fessin a Mataró, perquè així la podran veure els meus amics que els familiars i crec que els agradarà molt. Anaven els meus amics i la meva tieta. La meva iaia i el meu avi van vindre a veure la pel·li i diuen que els va agradar molt. I fins i tot la meva àvia anirà els 3 dies que s'estrena. Els 3 anirà. Cada dia. Els he dit que vingui tothom, tota la classe, i la meva professora de música avui crec que ve a veure-la. Aquest diumenge a la tarda s'ha fet una presentació i col·loqui que ha comptat amb la presència dels protagonistes mataronins. La pel·lícula es va estrenar el 10 de novembre i encara es pot veure a diversos cinemes de Barcelona.